Sí, jo crec que és un gran error. És més, l'any passat ja vàrem fer una entrega de despatxos aquí, és veritat que hi havia molt importants mesures de seguretat i la vam fer. És a dir, els arguments concrets que han portat el Consell a prendre aquesta iniciativa els desconec, però si són elements de seguretat, jo penso que mm, podríem tenir les mateixes garanties que vam tenir l'any passat. Jo crec que ha estat un gran error, la veritat eh, és molt desencisador pels que treballem aquí i pels que estimem l'escola, i jo crec que eh, si s'ha produït, hauria de ser una circumstància única i l'any que ve s'haurien de tornar a donar aquí, on és la seu de l'escola judicial, que a més a més jo crec que va ser un dels grans encerts del govern de Jordi Pujol, ubicar a Catalunya, ubicar a Barcelona, una de les institucions importantíssimes pel poder judicial com és l'escola de tots els jutges, que a vegades la gent es pensa que aquí només es formen els jutges que venen a treballar a Catalunya. No, no, a l'escola judicial és l'escola de tots els jutges que treballaran per tot l'Estat. I jo crec que intentar desubicar parcial o totalment els actes de l'escola és un error. Aviam, eh, el Consejo va programar que fos a primers de gener i, òbviament, això encara a dia d'avui no és una realitat. Què ens falta ara per ara? Ens falta l'aprovació final del Ministeri de Justícia, qui és que haurà de pagar a jutge, lletrat de l'administració i fiscal. Per altra banda, ja estem fent reunions amb el departament per concretar també el nombre de funcionaris destinats o que seran pagats per fer aquesta guàrdia. I aquí estem en una situació de, de negociació amb ells. De manera que, si podem parlar de dates, ens hem fixat com a data a primers de febrer. Jo penso que primers de febrer podrà ser una realitat.